alguns partits que abans no es veien tants i no era tan fàcil veure partits dels Estats Units. Sempre va ser el meu somni, no? Poder jugar allà amb els millors. Play with LeBron James and Anthony Davis. So I played against them many years and also against our countries in a couple of Olympic finals and some other times. So yeah, it was fun. És difícil, sí, perquè clar, hi ha molts jugadors molt bons. Bueno, per mi el Michael Jordan sempre serà únic i especial. Kobe Bryant també per mi és un jugador molt especial i un personal molt especial a la meva vida. Molt bé. Mamma mia! Io medale. Nice to meet you. Enjoy. Okay. Go away.